És un gran plaer per a mi presentar aquesta tarda a l'Auditori Municipal a la rondalla dinarosenca Mari Terra, després d'aquest estribillo que m'han dedicat. Moltíssimes gràcies. Explicar-vos que els components són quasi 15 persones, que estan fent una tasca realment molt important al recuperar el folclore valencià de cançons que nosaltres hem anat oblidant i que ells estan tornant a recuperar per tornar-les a refer i poder-les nosaltres escoltar. També una tasca que fan molt important és recuperar la nostra llengua. Per tant, com a regidora de Vinaròs, de l'àrea de cultura, doncs penso que aquesta nova associació cultural és molt important que recaigui en la nostra ciutat, perquè tornem a tindre patrimoni, patrimoni que és de la nostra ciutat, com una associació més, i que fa que Vinaròs pugui tirar endavant el que és la cultura, el que són les tradicions tan importants en el nostre poble. Per tant, molt agraïda a tots els components, felicitar-vos, realment esteu fent una tasca encomiable, dir-vos que endavant, que segur que ho estareu fent molt bé durant tots aquests anys que teniu per davant, i que és una gran iniciativa la que avui podem tots gaudir a l'Auditori de Vinaròs. Moltes gràcies, rondalla vinarosenca, Mari Terra. Ens presentem oficialment a tots vostès de la mà de la nostra benvolguda regidora Anna Fibra. Ja tots, o la majoria, ens coneixen perquè vam tindre la sort de participar en la festa de la nostra comunitat i va ser un honor fer-ho, tot gràcies a l'Ajuntament que ens ho va proposar. La rondalla vinarosenca Mari Terra es crea a finals de l'any passat, 2018, amb la intenció de contribuir a mantindre i difondre el folclore valencià. Les cançons que els més veterans coneixem i que moltes ja no es canten ni es coneixen, eren les cançons que es cantaven als pobles, unes cançons i un temps que quan es parlava de festa es parlava de guitarres, de bandúrries, llaüts i castanyetes, entre altres.
Thank you.
Que
Moltes gràcies. Anem a oferir-los, perquè com estimarà ell este dia de Nadal, anem a oferir-los també un villancico, una nadala, que també han preparat per a tots vostès. Vale? Moltes gràcies. Que va molt bé. Si ens veiem, ens veiem. A veure qui vos trobarà una cosa.